El encuentro que organizamos hoy es un encuentro comunitario que se realiza todos los años desde hace 4 en el marco del proyecto Entre Iguales. Ese proyecto es un proyecto que desarrollamos en consorcio con ACOEC para impulsar la alimentación saludable, sostenible y solidaria de colectivos en situación de vulnerabilidad en Valencia. Y bueno, pues este año, como no podíamos hacer otra cosa, pues lo queríamos dedicar a lo que pasó durante la DANA, ¿no? ¿Qué pasó con el derecho a la alimentación durante la DANA? El objetivo de este encuentro es compartir distintas experiencias desde iniciativas que pusimos en marcha para garantizar el derecho a la alimentación. Y bueno, porque lo que pasó es que durante ese tiempo, ¿no?, una cosa tan básica como la alimentación, pues las instituciones públicas no fueron capaces de garantizarla y bueno, pues surgieron muchas iniciativas como estas que vamos a ver hoy con ese objetivo de que nuestros vecinos y nuestras vecinas pudieran comer, ¿no? Bueno, jo soc Vicent, soc un dels portaveus de l'Aurora World de Suport. L'Aurora és una entitat que va néixer a Borriana fa 6 anys i a lo que ens dediquem estos anys ens hem dedicat a donar suport a vaixells de rescat civil a la Mediterrània. Així a l'estat espanyol, dels més coneguts pot ser Open Arms, com esta entitat n'hi ha moltes a nivell europeu, que han triat esports del País Valencià per a preparar aquests vaixells a nivell logístic, reparacions, canvis de tripulació, i a través d'això, aquesta experiència, estem en contacte amb moltes d'aquestes entitats a nivell europeu i una de les entitats és CI, que és en la que està Tiger no parla valencià encara, però està en ello. I bueno, nosaltres estàvem en Sicília, el que hem fet aquests anys és preparar més de 80 vaixells que han anat a rescatar la Mediterrània. En aquests moments, quan va esclatar la DANA hacia el País Valencià, estàvem en Sicília i ens vam ficar en contacte amb CI, que tenia un vaixell de rescat preparat amb totes les equipacions necessàries, cuines, camarots, magatzems, al port de Vinaròs. El que vam fer és arribar a fer una aliança amb aquesta entitat humanitària i, degut al que preveia, a la magnitud de lo que era la catàstrofe, van desplaçar este vaixell des del port de Vinaròs al de Borriana. Va haver un moment que es va ficar damunt de la taula desplaçar este vaixell a València, però ho vam descartar pel tema de les dificultats que això podia comportar, i el que vam fer és desplaçar el vaixell a Borriana i des del dia, crec que 29 d'octubre estàvem a Sicília, el dia 2 de novembre tenim el vaixell a Borriana i això ens va permetre començar a cuinar en les cuines i organitzar tota una operativa en voluntariat tant de l'àrea de les comarques de Castelló com voluntariat internacional de l'entitat alemanya que van vindre a Borriana, i així és com vam començar a preparar racions de menjar en calent en les cuines. Bueno, això és un vídeo de l'organització que era un poc per explicar a la seva gent, al públic, diguem, entre comilles, o als seus suporters alemans, quina era la tasca que estaven fent. Este és el vaixell, que està preparat, com veieu, per a rescatar, i el que van fer és aprofitar tota la infraestructura que tenen a nivell de cuines, allotjament, per a començar a treballar tots els dies en caixes isotèrmiques. Al principi vam estar en diferents poblacions, en Catarroja, en Paiporta, Alfafar, hem rodat molt, fins que vam començar a definir punts fixes. Nosaltres no som locals, no coneixíem, però sí que ens vam enllaçar en les falles, en els moviments socials que n'hi havia a la zona i en tot tipus d'espais, inclús espais que ens paràvem a meitat del carrer per a fer repartos de menjar. Així hem estat fins a molt poc, això ha anat canviant i també hem tingut la capacitat, per un costat del tema del menjar i per altre tema també hem sigut una ferramenta per canalitzar la solidaritat del nostre entorn. Els casals populars de la nostra àrea, la Moixaranga de Castelló, molta d'esta gent al principi, com tots en un acte solidari, jo crec que un reflexe, van començar a copiar-se de materials, aigua, tots els materials necessaris, però teníem un problema que era la distribució, en això també hem estat implicades. I estos mesos el que hem estat fent és encarregar-nos de logística i de tot el tema de cuina. El primer és som una entitat que ve dels moviments socials i tenim connexions a nivell estatal. El primer que vam fer és convocar a gent de Catacrac, que és un projecte que té diverses ramificacions, temes culturals, temes culinaris, i va vindre un equip de cuina des d'allà, que van ser els que van desenvolupar tot un sistema de menús, d'abastiment,
que és el que ha estat de model per a tindre els menús rotatius durant tots els dies de la setmana, anar duent des de 500, 600, 200 racions segons les necessitats que anàvem preveent o veient a diari. Ahir una de les coses importants per a nosaltres, al no ser locals, és la distància, no? El preparar vaixells ens han permès, nosaltres 6 anys d'experiència tenim al voltant una xarxa molt gran de distribuïdors i proveïdors, tant de frutes, verdures, comerç local i de proximitat, que és una de les coses que intentem treballar sempre en els vaixells a l'hora d'abastir-los, i també proveïdors de tot tipus, des de lloguers de vehicles, des de tècnics, tot això és el que ens ha permès. Al principi era un poc complicat, igual que ho està comentant totes les persones que heu estat així, el poder apropar-nos, però aquest coneixement dels nostres proveïdors i aquesta experiència logística d'aquests anys ens va permetre arribar molt pront i tindre com mecanismes de treball prou sòlids. Després d'això, quan se van ficar les pautes de cuina, vam començar en equips de voluntariat que tenim a l'àrea de Vinaròs i de Borriana, la zona de Castelló i les comarques del nord, i així hem estat utilitzant el vaixell com una eina prioritària per a poder desenvolupar tota aquesta tasca. Tot això ho hem recolzat en una flota de vehicles, vam llogar un camió que creiem que era molt important per a poder dur materials i distribuir materials a diferents zones segons les necessitats, i després vehicles que anaven en equips de treball on 3 persones anaven a diferents punts a distribuir menjar on tenien les necessitats que com les altres entitats acordàvem cada dia. Els punts de distribució el que hem fet és, haurem distribuït unes 14.000 racions de menjar de calent cada dia, i això ha anat canviant. Al principi cuinàvem en el vaixell, però recalfàvem en diferents espais, després vam passar al format de tàper per tindre traçabilitat d'aquests productes, que jo crec que una cosa que hem de tindre clara, aquestes barreres que hem tingut a l'hora d'arribar als llocs o entrar als òrgans de coordinació, que nosaltres també hem estat en òrgans de coordinació, el subterfugi o la capa de ser una organització no governamental dona moltes garanties a l'hora d'accedir. Si anem com a particulars, si damunt són particulars a vegades que no agraden a les institucions o a certes persones, ens dificulta molt l'accés a certs espais, a certes vies. Això en tindre aquest subterfugi com una organització no governamental o humanitària ens ha donat molts problemes, però hem pogut esquivar alguns d'aquests obstacles. Hem estat també distribuint entrepans, fruta i verdura, també hem activat més de 784 accions de voluntariat a les nostres àrees i dificultats com tot això ha estat comentat, el caos organitzatiu, el caos d'accessos i el blackout total del sistema que hem vist totes. Un sistema que ens ven, que ens protegeix, que ens dona garanties, però quan venen d'aquest tipus no està i moltes vegades impedeix o no dona possibilitats que la solidaritat es canalitzi d'una manera òptima o buscant una operativitat que siga viable. El que comenteu és molt trist, que n'hi hagi gent que tinga racions de menjar preparades i que no puga passar perquè el retent de turn en una rotonda decidisca que no entres o entres, pareix que és arbitrari i que no hauria de ser així. Això ens tindria que ficar un toque de queda a les entitats dels moviments socials de que necessitem estructures fortes o per almenys algunes estructures que ens protegisquen a l'hora d'esta arbitrarietat. Nosaltres hem vist davant de nosaltres com portàvem menjar i segons el retén, ¿qué lleváis? Comida caliente, ¿pero qué es? Lomo o es tal, pasen por aquí, déjenlo aquí. ¿Qué lleváis? No podéis pasar. No sé, creiem que clar, que no haver... Crec que el sistema, ni el sistema ni les entitats en les que més se recolza el sistema per a fer front a certes coses no han estat preparades. Mai havien plantejat que una situació d'aquesta magnitud podia ocórrer en el que ells diuen primer món, perquè ens venen una falsa sensació de seguretat, de que tot està controlat, però veus que no. Inclús les entitats que es dediquen a això no tenien en el seu imaginari que això podia ocórrer aquí, en València. Això també és una cosa que és trista, però realment ens equipara perquè ens sentim en uns privilegis, unes coses que tenim donades per viure així, però que són molt efímeres, són com un castell de cartes. Quan cau ens equipara. És cert
que hem vist coses molt dolentes, n'hi ha dinàmiques que el sistema, el racisme del sistema ha incorporat. Nosaltres hem estat distribuint menjar en molts espais on la gent venia amb un DNI. Nosaltres no li hem demanat el DNI a ningú, però sí que és cert que les administracions o certes institucions el primer que fan per discriminar, però jo no estic parlant de que tingues DNI espanyol o no, sinó eres de Catarroja, sí, i que fas en Paiporta agarrant menjar. Vull dir, això són coses que ens tindrien que fer reflexionar a la societat en general de com gestionem aquestes situacions. Dificultats aquestes, després sí que hem vist al principi, als primers dies, tercer quart dia, rebíem moltes cridades d'ajuntaments, d'alcaldesses, que també cal que dir que aquestes institucions s'han quedat a soles, com que estaven reclamant algú més dalt i alcaldesses i alcaldes coordinant racions per telèfon i WhatsApp, però una vegada el sistema ha reabsorbit això, nosaltres som les primeres entitats o moviments socials o entitats civils que ens han ficat fora de les llistes. On hi ha reparto de menjar en Paiporta? Sí, així i així. I nosaltres ràpidament borrats perquè, diguem, tenen que reabsorbir el poder. És cert que la ciutadania, si veu clarament que l'Estat, que el que li ofereix unes garanties de seguretat, d'abastiments, tot va per l'aire, té una necessitat imperiosa de recuperar-ho per a donar la sensació de que controla la situació. Això és trist, però ens tindria que fer reflexionar. Per a nosaltres, coses positives, el que veiem és que les nostres maneres de pensar, o unes maneres de pensar arrelades en els drets humans, ja no vull parlar ni de política, si voleu, sinó en els drets humans i la solidaritat com a ferramenta, tot el que hem escoltat avui, són importants. Hem vist com l'extrema dreta o els discursos d'odi van vindre ràpidament a intentar copar les càmeres, però no han tingut una capacitat real com veiem així, perquè nosaltres som entitats molt diverses, estructures molt diverses, que en objectius algunes vegades concordants, però a vegades no, però sí que tenim una capacitat de comunicar-nos i un treball de xarxes de molts anys ens ha pogut fer, per almenys, estar al costat de la societat d'una manera raonable. I això jo crec que també és una cosa dins de l'Oroín que ens hem de felicitar. Moltes vegades país que estem sempre capcatxos, però crec que en aquestes situacions l'exemple més clar per a nosaltres, el que hauria de ser la història del que ha passat així és Parc Alcosa. Parc Alcosa, una estructura de 30 anys de treball en un barri amb moltes dificultats, amb treball, era molt evident. Una cosa que m'ha cridat l'atenció, que gent s'aprovava i com no estava acostumada a demanar res perquè ho tenia tot, no tenia aquest impuls d'anar a demanar o certa vergonya, és lògic, però sí que veiem com estructures en zones que tal vegada estaven més fotudes prèviament han tingut més capacitat de reacció i més capacitat d'organitzar-se i donar una certa protecció a la societat. Això és una cosa que ens pareix molt interessant. Per a nosaltres també l'internacionalisme. Hem tingut l'oportunitat de col·laborar en entitats a nivell europeu i també han participat amb nosaltres voluntariat des d'Alemanya, Itàlia, Bèlgica, tot això perquè portem molt de temps treballant en aquest tipus d'estructures intentant fer front a la massacre que està passant a la Mediterrània i això també ens ha generat unes aliances internacionals que en aquest moment han sigut importants. Això seria més o menys el que tenim que parlar.